Els Mossos d'Esquadra han detingut un jove de 23 anys veí de Caldes de Montbui acusat de violar una noia a Salou. Els fets haurien tingut lloc la matinada del 17 d'agost. El veí de Caldes, juntament amb un noi veí d'Igualada, hauria agredit sexualment una noia de la mateixa localitat del Tarragonès. Segons informa el diari de Tarragona, els agressors haurien conegut la víctima a l'entorn d'una discoteca a través d'una amiga. El grup hauria decidit seguir de festa a la platja i en el trajecte la noia se'n va separar per anar a orinar. Aquí va ser on un dels joves va intentar fer-li tocaments íntims primer i violar-la després. La jove es va resistir, però en aquest punt va arribar el segon acusat i entre els dos l'haurien immobilitzat i violat. Segons el mateix diari, la noia va ser traslladada a l'Hospital Joan 23, on es va verificar que hauria estat forçada. Els Mossos van poder localitzar els dos nois al cap d'unes hores.